Santa Coloma de Farners s'ha convertit un any més en epicentre ratafiaire amb la celebració de la Festa de la Ratafia. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Unes 15.000 persones han visitat Santa Coloma de Farners aquest darrer cap de setmana amb motiu de la 42a Festa de la Ratafia. Es tracta d'un esdeveniment que obre la temporada de degustació de la ratafia i celebra l'arribada de la fred. 4 dies plens d'activitats relacionades amb el món ratafiaire, parades amb productes artesans, concerts, exposicions i molts més actes que han convertit la capital de la selva en epicentre de la ratafia. Les activitats del cap de setmana s'han encetat divendres amb el joc infantil L'Últim Clau, un dels actes organitzats per la petita confraria de la ratafia, on en Nou Verda s'enfronta al clau per intentar que no li arruïni l'elaboració de la ratafia. Un dels actes més importants de la festa és la nit de gala de la ratafia, amb un sopar popular servit per la colla gegantera de Santa Coloma. En el transcurs del sopar, un jurat format per experts ha seleccionat i tastat les ratafies guanyadores del 42è concurs de la ratafia. Els membres del jurat d'enguany han estat Cristina Feliu, Salvador García Arbós, Marta Clot, Sílvia Colell i Xavier Codina. La guanyadora ha estat la ratafia de Montse Vilamajor, de Centelles, el segon, Sergi Roca, de Santa Coloma de Farners, i la tercera classificada, la de Joana Figueres, d'Anglès. Tot seguit, la confraria de la ratafia ha procedit al nomenament de nous i noves confrares i al confrare d'honor d'enguany, el periodista gastronòmic Salvador García Arbós, vinculat a la Fira de la Ratafia de Besalú, que enguany arriba a la 30a edició. Contents perquè la resposta de la gent a l'hora de presentar les seves ratafies va ser també molt bona acollida. Vam assolir un nou rècord de 272 ratafies en el concurs, que encara no havíem assolit mai, molta participació en el sopar i bueno, la gent contenta. Durant el dissabte i el diumenge, els visitants han pogut passejar per la Fira de Ratafies i altres productes artesans, on han pogut degustar i adquirir la majoria de ratafies comercials del país. També s'ha instal·lat el Ratafiàrium, on han pogut degustar i adquirir aliments elaborats amb ratafia, com ara pastisseria, melmelada o xocolata, de la mà de pastisseries i productors de Santa Coloma i d'arreu del territori. Entre les diferents exposicions i visites guiades organitzades, la Casa de la Paraula ha acollit l'exposició L'univers de la ratafia. Aquest any, complementada a la seu d'Òmnium Cultural per una altra exposició sobre la figura de Lluís Vallès, qui va morir el passat mes de maig i que va ser una peça clau en l'evolució de la Festa de la Ratafia des dels seus inicis. També hi ha hagut lloc a la programació per als espectacles i als concerts, com ara l'espectacle de dansa Arebes, a càrrec d'Arts Espais de Moviment i Creació, una peça creada per la Paula Rizques i els seus alumnes, on els espectadors han pogut pensar quins valors i sentiments els provoca la ratafia. De les activitats que s'han organitzat aprofitant l'entorn natural, destaca la cursa de muntanya de la ratafia, amb dos recorreguts de 12 i de 21 quilòmetres i un altre d'infantil, que enguany ha plegat al voltant d'un miler de participants entre totes les categories. Enguany totes les activitats organitzades han tingut una gran participació i des del consistori ho valoren molt positivament. Molt positiva. Ahir realment que va ser quan ja es va obrir tota la fira, la gent va respondre superpositivament. Ara estàvem preguntant una miqueta com a, per donar una xifra, calculem que més de 15.000 persones van passar per aquí. Van fer els diferents tastets, clar, llavors la gent que també volta, famílies que han participat en l'espai familiar, gent que ha vingut a les xerrades, per tant, bé, molt alta. El pavelló s'ha celebrat un any més el Gran Alambí, la transformació de les herbes de la petita confraria en l'essència de la confraria jove. Tot seguit s'han adjudicat les herbes als nous petits confrares. En Nou Verda ha lliurat els saquets d'herbes i el diari a cada petit confrare nou que haurà de guardar durant un any. Per acabar, la Farners ha posat a dormir en Nou Verda fins l'any vinent.
Per tancar la litúrgia diumenge al vespre, s'ha despenjat el penó i l'han entregat a casa del nou custodi perquè el vetlli durant els propers 12 mesos. I per tancar la festa de la ratafia d'enguany, demano a tots els presents que cridin amb nosaltres. Visca la ratafia! Visca! Visca la festa de la ratafia! Visca! Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.